pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Obertura de la Torre dels Pares als visitants. Demana de la padrina de la Setmana Santa de Gandia. Gandia és molt més que turisme de sol i platja. Així ho està demostrant la campanya de visites al patrimoni d'aquest estiu. Està anant superbé perquè tenim plenes totes les visites. Les visites guiades es fan entre 20 i 25 persones i per ara tot està a tope. Jo crec que és una bona època per redescobrir o per descobrir per primera vegada el patrimoni a la ciutat. El castell de Bairén, el Museu Arqueològic de Gandia, la Cova del Parpalló i el Moravit són ja habituals en campanyes de visites al patrimoni, però aquest estiu se sumen dos novetats. Una d'elles, la Cova de les Meravelles, que tot i la seva titularitat privada podrem conèixer la seva història l'últim diumenge del mes, juntament amb el Moravit. Però esta no és l'única novetat, i és que la Torre dels Pares també se suma a la llista de patrimoni després d'una actuació que l'Ajuntament de Gandia ha assegurat l'estructura de l'edifici. Era la finca d'estiu dels jesuïtes de Gandia. Era la finca de tarongers d'on ahir pagaven el que costava la Universitat de Gandia als jesuïtes. La campanya d'estiu continuarà en marxa fins al 15 de setembre. Hem passat un cap de setmana carregat pel que fa al festiu, com correspon a aquestes dates. Sens dubte, un dels actes més destacats va ser el de la demanà de la nova padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat. Davant representants del col·lectiu, a més d'autoritats locals, Juana Gregori Romero acceptava el càrrec que ocuparà durant l'any vinent. Gregori parlava de responsabilitat i dedicava unes emotives paraules per a sa mare i son pare, que li van inculcar els valors religiosos. En moments com aquests es troben a faltar moltes persones a les quals hem compartit tantes violències, moments bons i dolents, però que són la nostra vida. Hi ha una que no puc oblidar, que és ma mare. Pues estaria molt orgullosa i feliç de veure'm així com a padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat. Ella era la meva guia i exemple. Junt al meu pare, home discret i callat, em varen inculcar valors humans i religiosos. Els jardins de Foment acollien l'acte de la demanà, al qual també assistia l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i el regidor delegat de la Setmana Santa, Miguel Ángel Picornell. El president de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll, destacava de la nova padrina que és una persona molt activa dins del col·lectiu de la Setmana Santa. Quan vam anar a sa casa a parlar amb ella, es va dir en un primer moment que estava molt sorpresa. Bueno, un poc assustada, també. I que no hauria pensat mai que li ho pogueren proposar. Una vegada va passar aquest primer moment de sorpresa i de sustet també, es va mostrar molt contenta, il·lusionada pel repte que tenia per davant. És una persona molt activa i participativa a la Setmana Santa de Gandia i a la seva germandat del Santíssim Crist del Silenci. Per la seva part, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, aprofitava la seva intervenció per a destacar l'important paper cultural i social que desenvolupa la Setmana Santa al llarg de tot l'any i va voler agrair el treball realitzat per l'anterior padrina, Glòria Fernández. Com si foren peces d'un gran trencadís, les identitats individuals, de creences profundes i arrelades, van acoplant-se per a formar la identitat col·lectiva que es forja en la nostra Setmana Santa. És així com la Setmana Santa gandiana es demostra capaç de condensar una rica varietat de manifestacions religioses, culturals i socials, de ritus que conformen un llegat històric. Però alhora ens arriba com un patrimoni viu, que ens ajuda a fer un exercici de reflexió conjunta sobre la vigència que presenten en la societat actual valors com la humanitat, la pau o la justícia social. El següent acte de Juana Gregori Romero serà la seva presentació davant l'Assemblea de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia i de la Societat Gandiana, que com és habitual se celebrarà en el Palau Ducal el proper 4 d'octubre.
Les festes de moros i cristians es van ensenyorir el cap de setmana d'algunes localitats, com Xeresa o Almoines, que van desenvolupar diferents actes, entre ells les seues espectaculars entrades. En el cas de Xeresa, la festa s'ha recuperat i cada vegada augmenta més el nombre de participants i també de públic assistent. I d'això donava compte el president de l'Associació de Moros i Cristians de Xeresa, José Manuel Pardo. Moltíssim, moltíssim. Tenim gent de totes les edats, no? Des de 0 a 10 fins a 70 o 80, així és clar, totes les edats. Però gent jove, sobretot, molt involucrada, però molt, molt, molt. I això és una cosa que t'omple moltíssim perquè saps que n'hi ha futur. També compta amb bona salut les festes de moros i cristians a Almoines, una tradició que s'ha recuperat després d'un període de decadència que ara s'ha superat. De fet, ahir mateix, diumenge, no cabien més cotxes de gent que havia acudit fins a Almoines de tota la comarca per assistir a les celebracions. Mavi Prats, de la directiva de les festes, i Lucía Molina, regidora de festes d'Almoines, donaven compte de la situació festiva. Fa 3 anys, dos persones del poble, dos veïns, van decidir tornar a aquesta festa antiga dels moros i cristians, i enguany és el 3er any que celebrem, amb 76 membres que van començar en 19, segon any 51 i enguany 76, o sigui que ja estem ahí a tope. Estem, que els veïns ja no saben on aparcar de tanta gent que n'hi ha. La veritat és que n'hi ha molta gent, hi ha molta participació, la veritat és que sí. Demà dimarts els oferirem un resum d'aquestes festes de Xeresa en Telesafor a partir de les 20:30 hores. El torn de la retransmissió especial dels moros i cristians d'Almoines serà ja el dimecres d'esta setmana. Però a més dels moros i cristians a Xeresa i Almoines, també se celebrava el segon cap de setmana festiu en el districte de Beniopo, uns dies en què realitzava la processó del Sagrat Cor de Jesús, que tenia lloc el dissabte, i també el de la Mare de Déu des de Sant Parats i el Crist de l'Empar, que es desenvolupava durant l'última jornada. Una vegada més, els veïns de Beniopo es volcaven en esta festa. El tercer concurs amateur de Fideuà de Gandia es celebra aquest dissabte entre el primer tram del Passeig de les Germanies i la plaça Tirant. Així ho han presentat el president de la Falla, carrer Major i Passeig, Juan Morant, el xef Amadeo Faus i els regidors de Turisme, Balbina Cendra, i de Falles, Adrià Vila. El concurs començarà a les 20 hores d'aquest dissabte i oferirà al públic en general una fideuà gegant per a 400 persones que elaborarà el xef Amadeo Faus. La gent podrà degustar el plat típic de Gandia comprant un tiquet per 10 euros, preu que inclou un plat de fideuà, una beguda i un gelat. Aquesta iniciativa naix per als amants de cuinar fideuà de Gandia, però que no són professionals de la cuina. Per a totes aquestes persones, així com per als visitants que vulguin degustar el nostre plat més internacional. Així ho confirma Juan Morant, president de la Falla Carrer Major i Passeig, i Amadeo Faus, xef que participarà en aquesta edició com a jurat i també realitzant un show cooking. La idea ve d'un faller nostre, que ell veia que també, com tu dius antes, que n'hi ha molts cocinites en tots els grups d'amics i en tots els llocs. Entonces vam pensar que tenint la mateixa recepta de la fideuà internacional de Gandia, per a que no n'hi hagi ningú canvi i que se continuï tenint aquesta recepta i no es perga, pues tota la gent que volguera competir i fer una fideuà en les mateixes condicions i característiques, que tinguera l'oportunitat de fer-ho. Qui ve vol guanyar. L'any passat, per exemple, va vindre gent de fora, va vindre gent del GMSI, i clar, ells venen a guanyar, no venen només a participar, no? La nostra proposta és que no sigui gent de Gandia o siguin les falles de Gandia, la nostra proposta és que vingui molta gent de fora, donar a conèixer més la fideuà de Gandia, si cal, perquè ja la coneixen, però bueno, la nostra intenció és donar a conèixer més, fer festa en Gandia, donar a conèixer-la, perquè a la platja venem tiques a la platja perquè vinguin a menjar-ho també. Anem a intentar aconseguir ajuntar 700 persones a la platja Tirant. Clar, la meitat seran de Gandia, però hi haurà una quantitat molt gran de fora. Per la seva part, des de l'Ajuntament de Gandia han volgut donar suport a la iniciativa com ja van fer des de la seva creació, ja que aquest concurs, d'una banda, transcendeix i dona valor afegit a les falles i al turisme, i a més, la unió d'ambdues, així com efectuar l'esdeveniment en plena temporada alta estiuenca, sumen més impacte.
No sols se queda en una activitat habitual que com poden fer tots els caps de setmana les falles de la ciutat de Gandia, les 23 comissions, sinó que el que ha aconseguit fer el carrer Major i altres comissions, que ho estan fent també de la mateixa manera, és transcendir la seva activitat per aportar valor afegit. Gastronomia és un puntal del turisme. Falles és un altre puntal del nostre turisme, és una festa d'interès turístic nacional, que s'unisquen en un mateix esdeveniment i que s'unisquen a la nostra estratègia de dur el millor que tenim als nostres visitants en plena temporada estival, que és quan tenim així moltíssima gent. Ja l'anem tenint el resta de l'any, ja anem fidelitzant públic, però sí que és cert que en estiu tenim moltíssima gent i tenim que ser capaços de contar-los el que fem la resta de l'any. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.